En el segle V, Sant Donat va fundar un xicotet convent en la vall de la Murta, situada a la comarca de la Ribera Alta. La vall presentava un aspecte descuidat. Ni tan sols els animals donaven vida a este paratge immens. Només les vistes podien perdonar a la desolació que es podia contemplar. No hi havia molta vegetació perquè eren molt freqüents els incendis que patia la vall. Els aldeans de les diferents poblacions arribaven a relatar que la vall estava maleïda. En el convent vivien ermitans en completa soledat. Es dedicaven exclusivament a l'oració i per sobreviure recol·lectaven i tenien el seu propi hort i alguns animals de granja. La vall seguia tenint el mateix aspecte d'antany i el fet que estigués el convent no suposava per als resguardats i tímids animals salvatges un canvi en els seus hàbits de vida. Un ermità a qui li agradava endinsar-se per aquells paratges i penetrar-se en el més profund de les escarpades muntanyes, descobria cada dia una nova planta com els marfulls, les murtes comunes o un nou animalet com la trenca, la sargantana cendrosa i la bíbia, i el temps passava admirant a la vall tan peculiar quedant-se captivada per ella. Els anys transcorrien i la invasió àrab va començar a fer-se ressò i els ermitans temien la seva arribada. Amb un goig sense alegria, pensaren que l'aspecte tan deplorable que presentava la vall no seria d'atracció per a ells i resguardarien de la invasió. Però un dia el sol no pensava mostrar les seues immenses melenes perquè era capaç d'intuir el que anava a esdevenir. El cel es cobria de núvols negres i anunciaven un desenllaç desolador. A les 8 de la matinada de l'any 711, els musulmans entraren dins del convent, però tots els ermitans havien fugit d'aquell escenari obscur que estava per vindre. Només va quedar l'ermità que havia quedat enamorat del paratge. Amb els braços extensos i dalt de l'altaret va pronunciar unes paraules molt belles que mai s'obliden. En esta vall em quedaré per sempre i de mi naixeran tantes noves plantes i animals que es tornarà una vall verda i la més bonica dels voltants. I de les cendres del convent naixerà un monestir anomenat Santa Maria. Els musulmans abraçaren el convent i només es pogué salvar l'altaret on va quedar l'ermità. En l'any 1357 començaren a construir el monestir de l'Orde dels Jerònims i es va convertir en un dels monestirs més importants per als peregrins, acudint personalitats importants com el rei Felip II, el Prudent. En l'any 1803, l'altaret, que l'havien guardat com una relíquia, estava tan deteriorat que les autoritats van decidir retirar-lo de dins del monestir i construir un altre. Però als anys, el monestir es va quedar en ruïnes. I la gent raonava que el fet d'extraure d'allí l'altaret trencaria la invasió de l'ermità i la vall retornaria a ser eixa vall desfalguda i desparganada. Per això,